I ara, senyories, una declaració institucional signada per tots els grups parlamentaris que a mi em fa especialment feliç i emotiu perquè crec que estem assistint a un acte de reparació històrica a una família que ha patit molt en memòria de Guillem Agulló. I donem de nou la benvinguda a la seva família, pare, mare i germà. Diu així: la matinada de l'11 d'abril de 1993 moria assassinat el jove valencià Guillem Agulló a mans d'un grup feixistes a Montanejos, al Millars. El jove antiracista, militant de Maulets, va morir d'una gabinetada al cor per part d'un neonazi condemnat per un tribunal. Aquest crim, com la resta de delictes d'odis, va sacsejar la societat valenciana. Aquesta cambra va llegir la següent declaració institucional el 21 d'abril de 1993. Davant l'assassinat del jove valencià Guillem Agulló, mort per combatre el racisme i la violència feixista, les Corts Valencianes manifestem el seu més profund rebuig. Aquest assassinat ha estat una dolorosa mostra de la intolerància i la barbàrie que el poble valencià sempre ha combatut. Alhora que aquesta cambra expressava el seu condol als pares de Guillem, vol fer una crida al poble valencià perquè continue testimoniant el seu desig de pau, concòrdia, llibertat i solidaritat front a la barbàrie i la intolerància. Els informes recents del moviment contra la intolerància assenyalen, malauradament, any rere any, les agressions i incidents relacionats amb els delictes d'odi, per racisme, homofòbia o discriminació, entre altres que es produeixen al nostre territori. Les Corts Valencianes ens comprometem al compliment de la resolució del Parlament Europeu de 14 de març del 2013 sobre la lluita contra el racisme, la xenofòbia i els delictes motivats per l'odi, que demana l'acompliment de la normativa en matèria i insta els estats membres a elaborar una estratègia global de prevenció dels delictes d'odi, racisme i xenofòbia. Per això mateix, les Corts Valencianes animem el poble valencià a recordar la memòria de Guillem Agulló i de totes les víctimes d'odi. Així mateix, ens comprometem a lliurar un premi a persones i iniciatives destacades en la lluita contra la xenofòbia, el racisme i els delictes d'odi que es lliurarà cada mes d'abril. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. Senyories, després de la lectura d'aquestes declaracions i aquest acte emotiu, solemne, recolzat per tots els grups parlamentaris, continuem els nostres treballs amb el següent punt de l'ordre del dia, que és